final. El 54. Ya, aparte un single que está en 4 rata. 54. És el número de la que està mencionada. Jo he parlat amb ella, tio, sóc per això. L'Adrià, que em pensi que... Jo no porto des de Thank you.
especial, brother, tio. Què dius? Som i seguiners. Anem, anem, anem. Thank you.
Jo vaig sentir-ho,
jugador del Barça. Tengo que ir al Barça. ¿Quién eres? No sé, no está el coche. Thank you.
atenció al nou partit. I quan es trena la bola en el que va un peix. Ens hauria de donar un micro aquí, saps com a les càmeres? O de micro. I jo començaria. Anem, anem, anem. Thank you.
fuertes, ¿eh? Ya, son más grandes. Grábalo, grábalo. Thank you.
Ah, lo capite sempre tu. Ciao, carro. Grande Miki! Ah, per pica per... Sì, no? No, no, perché tu vuoi molto per te. Un pizia? No. Che è? Ma poi da lì anche... Ma io lo faccio. Che è? Che è? Che è? Che è? Che è? Ah, ah, va bene, sta, grazie. Ara t'ho faig, mentidus. Això... 31. En un millor, eh? 45. Pots veia l'aro? Sí. Quan tiro la pilota fas menys un, i quan entra fas més un. Thank you.
tirant, no, no li tant entén el Twitter. Sí, anem entenent. És normal. No es del rey, no. No, no, debo ver aquí, ¿verdad?
Tu, Edu, pots parar?
només si passa amb ella. Si es fa mal aquesta... Jo faria seria... Thank you.
Maranano, sóc boníssim. Has posat un set, oi? A mi? Està molt bé. Fes un, pots anar a demà. Has fet un 75% de zoom. Pots saber què passa.